Ens anem a cal notari perquè han sortit les dades de l'any passat. Tenim ganes de saber quins són els documents que més es demanen, que més s'assignen. I podem parlar amb la Raquel Iglesias, que ja està fent proves de sol, l'estic escoltant. Ella és vicedegana del col·legi. Raquel, bon dia, benvinguda, què tal, com estàs? Molt bé, bon dia, encantada d'estar aquí. Escolta, igualment, tenim moltes ganes que ens facis una mica de radiografia en relació amb totes aquestes dades que han sortit de l'any passat, del 2022. Potser després podem fer una mica de projecció del que està passant aquest any. Però què és el que més es demana? Quins són els documents que venen, bàsicament, els clients aquí a signar? Doncs, a veure, els notaris signem tot tipus de documents, però sí que és veritat que el 2022 és clarament, s'ha viscut un alça dels documents d'assistència de les persones, de protecció de les persones, els de voluntats anticipades, els poders preventius, potser per la vigència de la llei de la nova llei de la discapacitat, que ha suposat un gir enorme de la manera d'actuar, de la manera de prestar assistència a aquestes persones amb discapacitat, i els poders preventius i les voluntats anticipades i els testaments també. S'ha vist un increment claríssim, i els documents com la compravenda i els préstecs, que al començament d'any, el 2022, teníem una tendència a l'alça molt positiva, potser al quart trimestre, per les pujades dels tipus d'interès, doncs ja s'ha començat a notar una davallada que ha continuat en aquest primer trimestre també del 2023, i veurem a veure què passa, com finalitza aquest 2023, però ja ho veurem. Escolta, també es preveu un augment, diuen, d'un 43% de matrimonis davant de notari, és a dir, gent que ve al notari i es casa, potser no poden celebrar un casament, potser el casament és més car i prefereixen venir al notari, arreglar els papers i casar-se. Com va això? I què val això? Jo crec que, a veure, el que ha passat també és que, com que ja el 2022 sencer hem tingut la competència ja des del 2021, però el 2022 ha estat ja sencer l'any, que els notaris podíem autoritzar els expedients matrimonials, ha augmentat la celebració dels matrimonis davant notari. És a dir, nosaltres tramitem prèviament l'expedient, que abans només ho podia fer l'encarregat del registre civil, i com a conseqüència de la autorització dels notaris d'aquest expedient, també acabem autoritzant l'escriptura de celebració del matrimoni. Jo crec que això ha estat, evidentment, ha influït molt en l'augment d'aquest document. I és veritat que el ciutadà està content, és un tràmit molt més àgil i ràpid, i la gent que es vol casar aviat, i està funcionant aquesta tramitació. A vegades és molt complexa perquè s'ha d'aplicar la llei personal de cadascú dels contraents. A vegades són ciutadans d'altres nacionalitats, o sigui que no és sempre un document tan senzill, però s'està tramitant ràpidament, àgilment, i el ciutadà està content. I per això jo crec que ha augmentat aquest índex d'intervenció i d'autorització notarial. Raquel, i tu quin consell donaries a l'audiència que ens està veient en aquests moments? És a dir, a nivell notarial, quins serien aquells documents que haurien de tenir arreglats, en ordre, per poder funcionar i perquè després el dia de demà tampoc tinguessin problemes? Home, jo crec que tothom ha de fer una programació tranquil·la i serena de la seva situació personal, present i futura. És a dir, jo crec que tothom s'ha de plantejar si passés alguna cosa, qui podria actuar en nom meu, qui és la persona o les persones de confiança que jo crec que gestionarien bé, el meu patrimoni i també les decisions personals, o sigui, no només en qüestió econòmica, o sigui, les decisions sobre els centres hospitalaris, els tractaments, tot això. Tothom s'hauria de plantejar aquestes qüestions i després fer una programació successòria, també tranquil·la. El testament és un document a un cost mínim que soluciona molts problemes. Les persones deixen manifestada clarament la seva voluntat amb tot tipus de clàusules, o sigui, solucionar molts problemes futurs. Per cert, perdona. Digues, perdona, Raquel, que t'he tallat, disculpa. No, res, que jo crec que és important que tothom en algun moment de la seva vida es plantegi aquestes situacions i prengui les decisions que siguin. I si després canvien, com que el testament és essencialment revocable i els poders també, doncs es canvia la situació, es canvien els documents, no hi ha problema. Escolta, i què val, per exemple, tots aquests documents que estàs comentant, des de fer un testament, a casar-se, per quins preus ens movem?
són documents sense quantia, o sigui, nosaltres tenim uns arancels notarials públics i són documents eminentment socials, és a dir, el cost de producció del document no repercuteix al ciutadà. El testament té un cost de 36 o 40 euros com a molt, i els matrimonis, o sigui, tota la tramitació, els expedients, o sigui, s'ha de tramitar prèviament l'expedient, després s'ha de fer l'acte declarant l'aptitud de les persones per poder contraure el matrimoni i que tenen absència d'impediments i que tenen la capacitat suficient per contraure el matrimoni, i després s'ha de celebrar el matrimoni. El cost, depèn de les circumstàncies, si s'ha de fer més gestions o menys, més diligències o menys, però un cost entre 500 i 600 euros de mitjana, potser tota la tramitació, l'expedient i la celebració del matrimoni, potser. Escolta, ara, abans ho començaves a explicar, el tema de les hipoteques, si parlem de l'informe de notaris, també veiem que hi ha hagut diferències respecte a l'any passat, ara ho estaves començant a comentar. Per tant, s'està notant com els tipus estan apretant, no? El quart trimestre ja es va notar, sensiblement. El que passa és que, clar, hi havia operacions tancades abans de la pujada dels tipus d'interès i no es notava tant, però sí que s'ha consolidat aquesta davallada claríssima, jo crec, al primer trimestre del 2023. I jo crec que, no ho sé, però crec que encara no m'ha acabat aquest cicle, però sí que s'ha notat el quart trimestre del 2022 i s'ha consolidat el primer trimestre del 2023 aquesta davallada de contractació de compravendes i préstecs hipotecaris, jo crec que clarament influenciada per la pujada dels tipus d'interès. Perquè ara tinc el dubte, perdona, si hi ha un canvi en les condicions de la hipoteca, també passen per notari o només amb la caixa o amb l'entitat financera que tu tinguis contractat? També innovacions de préstecs. Estem, a vegades, formalitzem el canvi de tipus. El canvi de tipus, per això t'ho preguntava. I aquí també hi deu haver molts documents en aquests moments a signar, de gent que està canviant el tipus, potser fixa. S'estan signant, però deien els directors dels bancs que tampoc hi havia una demanda molt clara. Jo crec que la gent ara té molta incertesa, no sap què fer. Ja. Estem en un impàs que no ho tenen clar. Sí que s'estan fent innovacions, però no tantes com es podria pensar. No? Esperar i veure què passarà. Aquí a la taula, en relació a tot això que estem comentant, què us sembla? Tinc la sensació, i no sé si, i ho pregunto també a la Raquel, el que detecteu en els col·legis de notaris de Catalunya és molt diferent del que es detecta a la resta d'Espanya amb col·legis de notaris. Aquí fem més voluntats anticipades, més documents de voluntats anticipades. No sé, hi ha moltes diferències? O per comunitats o no? En alguns documents sí, en nosaltres no tant. Com per exemple? Tenim una legislació molt prolífica i molt capdavantera en moltes matèries. I sí que es nota aquesta legislació en Catalunya, en documents com les voluntats anticipades. Hi ha molta tradició catalana de l'autorització dels testaments notarials, a diferència d'altres zones del territori de l'Estat, i en aquests documents i els poders preventius també. La Núria Ribó volia dir la seva també, sí, Núria. Sí, volia preguntar una cosa. Tenim com tenim el testament vital o les voluntats anticipades, però la llei d'eutanàsia, que ja és vigent, cal que fem l'altre? O senzillament amb la llei d'eutanàsia, si ens passa alguna cosa i ho diem, ja tira endavant? A veure, jo soc notària, jo sempre recomanaré que tothom deixi dit el que vol que passi en circumstàncies extremes com aquestes, de patiment, de malalties irreversibles, de situacions en les que no pots comunicar-te i dir el que vols en aquell moment. I aquest document és imprescindible per deixar clar la voluntat de la persona en aquestes circumstàncies i, sobretot, la designació de persona representant que pugui decidir per tu en aquells moments en els que no tens condicions suficients per manifestar la teva voluntat. És molt recomanable i, de fet, l'increment d'aquest document potser està molt, molt vinculat a l'aprovació de la llei de l'eutanàsia, també. Doncs, Raquel Iglesias, t'agraïm moltíssim que hagis pogut estar avui amb nosaltres explicant-nos una mica què és allò que més sol·licitem quan anem al notari, com a mínim pel que fa a l'observatori de l'any passat. Gràcies, que vagi molt bé. I sobretot que tots pleguem consciència de que és molt important tenir tots els papers arreglats, deixar-ho per escrit, negre sobre blanc, signat. Tot el tema